Ascolta, això és normal en este carrer tanta gent? I què fan? Què fan avui aquí? Bous? Anem als bous, sí. Anem als bous. Sí. Ximo! Quants anys feia que no m'ho fem? Quants anys feia? Escolta, escolta! No va ser l'altre dia quan vam veure ahir. Ahir, mira el top, que vos vam veure, sí. Que fos un pacto. Me vau deixar entrar en l'aigua. Sí, home, digue-li, Javi. Ai, quan? Ni d'aigua, ni d'aigua. Ai, què tal? Sí. Pero te va. ¡Viva! ¡Ey! ¡Espera! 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 ¡Ey! ¡Viva! ¿Aumenta Chimo? Sí, ya se me ha recogido. ¿Pasaba? ¿Ya se ha recogido? No, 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 no. Yo controlo, mira, mira, mira. Mira, mira, mira. Chimo! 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 La dona amb l'espera dirà. Mira, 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 mira aquell home, mira. No passa res. No passa res, no passa res. Mira-lo. Tu coneixes l'home? No molt. No, Sisquet, el de la Ribera. Mare! El que mos acompanya amb molta arro a vegades. L'aigua m'ha sentat malament. A veure, a veure, pega-li. Però traguet llarg, així estirà, estirà. Estirà, home, estirà, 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 estirà més, més, més. Ai, ai, quina classe, molt bé. Un collon m'ha deixat la bota buida. A veure, estira, estira, estira. Estira, estira. Pep, Pep! L'espera la dona dinar, eh? La dona m'espera dinar. La dona o la xiqueta? Me pelarà. Ara te pelarà la dona? Me pelarà. Home, doncs si te pela ja estaràs més tendret. Mira. Mira! Ben! Ximo! Va, que vol un traguet! Avui sí que vol un traguet! Un traguet! Quants anys ens he volgut? Quants anys ens he volgut? Quina alegria, quina alegria! Ja em perdonareu, però sempre que passeu per aquí aneu petats! No anem petats! Anem contents! Un traguet! Sempre aneu tocadets del mil diu! No s'ha de fer això! Escolta, no m'ha faltes el respecte! No me faltes el respecte. Veu, i veuràs com és l'aigüeta, i de la fina. Veu, veu, veu. Ja veuràs com és l'aigüeta, de la bona. Ai, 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 quina gràcia, quin salero. No podria esperar menos d'esta chica. Aplauso. Vaya aigua bona que porteu. Déu-n'hi-do, eh? Bona, bona. Déu-n'hi-do, de quina font és. De quina font és.
Això ara vol un xarrut. D'aïdal, d'aïdal, de com se diu? La de la Carroba. De la Carroba. De la, la Carroba, De propietat. Però és el cap, eh? I no sé com ho veieu, però vosaltres moreia la de Torrats. Avui tot anem a la Torrats. Que no, que no. Que no puja el cap, que puja el cor. Ah, vale. Que... Au, au. Pepe! Chimo! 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 Pepe, Pepe, ¿llevas el boca a boca o qué? No, no, ya sabía que sí, ya sabía. Que la dona me espera. ¿A dónde espera la dona? No sé, a casa. ¿A dónde espera? No sé, a casa. A casa, de igual. Pero si te cara sí que está, ¿eh? Pero si te cara sí que está. Allá, allá. ¡Chimo! Mira, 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 estas cosas nos enseñan estos chiquetes. No, que yo controlo. Una carchofa robó y para que nadie se la viera la escondió bajo el faldón, pero hizo mucho viento y el faldón se le voló y a la pobre señora la carchofa se le vio. Menos mal que la ha tirat el profeta, que si m'arriba a banyar, mira, per si acas. Mira que te la collaré un altre. Vale, passeu. Mira que la carxofa. Adéu, guapa. Vale, vale. Se m'ha enamorat. S'ha dormit, no s'ha enamorat. No plores, no plores, que és un àngel. Bueno, Chimo! Bueno, Chimo! No fes el tort! Adéu! Adéu!
botiga de Matia. Matia, no tens cap botiga? Sí, dones, si jo no tens cap tia a Matia. A cada botiga tinc una tia. O no te la saps, tu això, anem. No, no, anem. A cada botiga anem. De Matia. Guapa! Sí. No vols una filleta? Sí. Caro? No vols figueta? Tinc gana, vull panoli. La tia, la tia té panoli. Matia té panoli. Home, mira. La tia té panoli. Mira, mira, ja està la dona. Mira que contenta està avui, mira-la, mira-la. Mira-la. Ah, li vaig dir lo dels melons i mira que contenta està picant. Que bon dia. Vine, vine, vine. Cinteta! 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 Hola! Cinteta, carinyo! Que no li veiem, tu? Ximo! Vine, vine, vine que busco la cinteta! On tinc la tia? On tinc la tia? On la tinc, la tia? Ui, mare! Mare! Un coret! Què? Està un pla? Què dius ara? És un coret, però se paga! Escolta, escolta! Cuida la cinteta! La tia Juanita, la Guàrdia Civil també va arribar. Cridar, cridar a la Guàrdia Civil, que ara te vindrà la Guàrdia Civil, ara. Home, home. Mira, mira, ahí ya tengo. Este era el tío Cinto. Que vaya regalo. Pues los conos se la enteran, cara. Mira, está una mica dur la orilla. Ara què? Vale, vale. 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 Vale